Bona nit, cigaleros i cigaleres, i benvinguts al 21è Molta Boca de la temporada. Avui, en una jornada sense partits a primera divisió, ens hem dedicat 100% a regional, viatjant a Tremp per narrar el derbi del Pallars per Ràdio Tremp i a Artesa per analitzar l'important partit de primera catalana entre l'Artesa i el Targa. Arrencarem parlant una mica de la situació del Barça i de la gran mitja marató de l'Armengol, però aviat entrarem de ple a la regional, on hi posarem la lupa. Així que no us perdeu aquesta hora, on direm moltes animalades i alguna veritat. Un, dos, tres, visca el futbol local i arrenquem. Com esteu, amics? Molt bé. Tio, això serà un caos avui, eh? Mira el xat, ja encara no hem començat. El Això no podem Roger continuar. ja comenta, el derbi es queda a Sí. casa. I xocolata famoso, eh? Xocolata famoso. Ja Poca sabem qui xocolata. ets. Ets veí nostre, ets veí nostre. Ah, vale, sí, pot ser, pot ser. Sí, doncs arrenquem, si us sembla, primer... A veure, primer, seleccions, Armengol. Re, ja està comentat. Puta Espanya, Des no? Ja està. d'aquí les eleccions. Vale. Llavors, arrencarem parlant una mica del Barça. Re, 2 minutets, perquè no hi ha partits, i després ja anirem a la regional, eh? Que avui estem eufòrics. Oite, s'ha subscrito Jordi DM. Jordi DM. Uita, uita, com surt lo Messi. Oh, quin Ole, petonet que mos Messi! dona el Messi. Hòstia, que guai, tio, Va, sí. parlem una mica de l'Atlético Barça, que quan vas fer l'últim programa, encara no érem aquí, o sigui, encara no s'havia dut a terme. Com el vau veure? Bon partit, eh? Jo vaig veure la segona part. Vaig veure un Barça bastant bé. Una mica dintre del que espera del Barça. T'he de dir que em fa molta ràbia la gent que divideix el partit com amb la primera mitja hora de l'Atlético. I, hòstia, puta poble. No, Puta, és que això el no, no porter podem també, no? controlar, avui. Avui serà difícil, això, eh? Res, acabo, Tinc acabo. ganes d'anar allà. Va, perdó, perdó. No, simplement que em fa molta ràbia la gent A tomar pel cul el Barça. la gent que analitza el partit de l'Atlético com... No, l'Atlético la primera mitja hora va ser... O sigui, ens va apretar. Clar que ens va apretar. Va anar o sigui, va anar a fer això, apretar la primera mitja hora i punto. I dius, hauríeu d'haver quedat a fer birres i mutu balón d'oro. No és... Tenim l'entrevista mutu, eh? Si us Sí, quedeu... això, Sí. quedeu-vos, que en 5 minuts anem a... En 5 minuts anem a la regional i tenim entrevista. Re, no, pues sí, bon Això, partit, em fa molta ràbia que la gent digui, no, la primera mitja hora. Un partit dura 90 minuts i la primera mitja hora et poden apretar, però si tu aguantes, després a mi em fa van ràbia, caure, a mi van em fa caure. ràbia que fins i tot en partit així que dius, a veure, què pot fer més? Aquest Barça guanyar 0-3 al camp de l'Atlético fent un bon partit. Sí. Encara hi trobes pegues, home, a veure. Som els primers que hem estat molt crítics quan Molt. tocava. Però si un partit guanya 0-3 Sobretot i fas una... l'Armengol. Sí, correcte. No, i fas una bona setmana. Es guanya el Nàpols, bé. Es guanya l'Atlético més que bé, que Onda també disfruta. Sí. Va, doncs passa PSG. Teniu ganes o encara... Està lluny encara, eh? Moltes Bueno, ara ganes. tinc ganes de Setmana Santa i emborratxar-me, però sí, tinc moltes ganes del rates, com ho Festes has de dit? rates. De rates. Rates. Està I no nerviós, venir. Armengol. I lo important, abans de la regional. La mitja marató de l'Armengol. Armengol, com va Important. anar? Bé, va ser molt dura, tio, fer molta calor. És que Vaig patir massa, tio. aquesta gent que al futbol, fill de puta, no corries ni mig metro més del que tocava. I ara et Home, pots... hòstia, és un altre Suscriptor, subpunt. Epa! Llega el tren Petonet. de baix! Petonet Súbete, del Messi. Si hagués de fotre xupitos com fèiem abans, avui morim, eh? Tren del hype, no. Què és tren del hype? No sé, però això va a tope. Subit, subit, subit al tren. Buah, aquest del tren avui va entorrat de la victòria, Estan a tope, de estan la a mitja tope. lliga i ja clar, Que ara ja... grandes, Bé, tio. bé, bé, seguiu, seguiu, seguiu. Re, Bueno, mitja això. marató. Feia molta calor i vaig patir massa i no la vaig disfrutar, però la vaig acabar. Bé, Estic tio. content per haver-la acabat, però... Vas acabar... Anem com un llum. Vas acabar amb les companyes o No, vas... ella es va anar més ràpid. Van anar més ràpid. Ella es va anar més ràpid. Molt Era la bé. segona que feien i ja anem més preparats. Portant més Jo d'això. anava I tu darrere. també, tu anaves darrere. Jo anava darrere. Però, Però no les ojo veia. els comentaris! Però no les veia. Ah, vale. Feien anar molt endavant. Escolta'm, i també vas estar fotut durant la setmana. Sí, vaig estar malalt un parell de dies. Molt Però bé. res. Molt bé, tio, molt bé. Jo t'animo a que segueixis. La Jo... pròxima la farem jo i l'Armengol junts, A mi t'aviso. no em busqueu. Molta boca. Tu amb quad, al costat. Jo Cervesa amb i tu patinet elèctric jo la amb faré. cervesa. Bueno, va, anem a lo important, avui, que hem disfrutat. El primer, Sergi, Sí. t'expliquem nosaltres, vale? Sí, tant. Hem anat a Tremp, Sou els protagonistes. hem anat Sí, a no. Tremp i ens ho hem passat molt bé.
Molt bé. No sé si tant com ells. Com, ha, no, no com, si com ha estat, com, no com, gent, com ha estat la rebuda? Perfecte. Hem arribat, ja tal com arribàvem, cigaleros, hem arribat i tenien com un apartat allà just davant del... O sigui, just al costat de les banquetes, davant de la grada principal, tenia baix, el Tomàs, que des d'aquí li volem donar les gràcies, un gran professional de la ràdio, doncs tenia muntat un xiringuito una mica com aquí, amb els cascos i el micro, hem parlat una mica de com ho faríem, ell narrava molt més, nosaltres aportàvem dades... Molt bon narrador, m'han dit, eh? Molt, gent molt, que l'ha sentit. Molt bo, eh? Molt bo. Tenia molt professional, amb molt poc mitjans, se sentia molt bé, els cascos, i era el Tomàs, el Xavi i nosaltres dos. Xavi havia sigut jugador del Tremp. Sí, sí, i quan em van ensenyar la foto l'he vist. El germà del Pastes. El germà del porter. Molt bé. Del Roger. Sí. I, bueno, llavors ha sigut un partit, molta gent a l'estadi, ha sigut brutal, la veritat. El municipal de... De Tremp. Pedra Santa. Pedra Santa. Ah, pensava que no ho sabíeu. 400-500 persones, jo crec. Sí. I un partit ha tingut de tot. De tot. Penals, polèmica. Jaleo, polèmica, quatre insults ben donats... S'han sentit puta... Sí, s'han sentit putes tots. Putes tots. L'àrbit, hi ha hagut un moment que ha dit o callen el partit. Sí. Hòstia, o callen, tio. No sap on va aquest àrbit. No ho sabia on anava. La segona part, no. La primera, molt. I re, un partit en el poble, bueno, en parlarem després, no? Fem la introducció, però el poble... Sí, no, jo ha volia... Ha competit molt bé, però el Tremp al final ha acabat dos gols de Mutu, el gran protagonista, que tindreu les declaracions. Jo crec que Mutu tindrà 250 anys, s'haurà reencarnat 4 vegades i seguirà fent gols. Sergi, pensa que Mutu, no sé si t'has fixat tu, tenia un grup de fans a la grada, sí? Amb una pancarta que diria Nicolae Buhai, sí? Una foto seva. Hola! No, i era com d'algunes eleccions. Sí, no sé, la pancarta, eren dues eleccions perquè anava entrajat, sí. I vota... Sí, igual se presenta l'alcalde a Tremp. Poc, sí, algo passa ahí. Poc se'n parla que és golejador de dia King. I segurata de nit, eh? No, i no que ens ho hem trobat a més d'una festa i el tio... Amic íntim del Ramon. Amic íntim del Ramon, ja. Ja es donen la mà cada vegada a que es veuen. Sí, eleccions de Tremp. Veus? Nen amb una pancarta que diu Nicolae Buhai, surt ella amb una foto... Vota Mutu o algo així, posa. Hòstia, jo el voto. Era increïble. Jo el voto. Home, no, hi havia molt ambient, ha sigut un partidàs, eh? Ho hem disfrutat molt i la veritat que donar les gràcies als dos equips que ens han tractat molt bé, eh? Molt bé, tio. Vull dir, contents. I tu? M'alegro. No, doncs jo he anat a Artesa sol, m'ho he deixat més sol que la una. No, i res, he entrat discret a la grada, he mirat el partit tranquil·lament, després ja el comentarem. Un Artesa superior. I a l'acabar doncs, hem estat xerrant tant amb jugadors del Targa que no han ficat les declaracions i no, fora de micròfons, podríem dir, i bueno, que estan força abatuts, creuen que difícilment se podrà ja remuntar aquesta temporada, com aquell que diu estan ja pensant en la temporada següent. I l'Artesa doncs, eufòrics. El que comentava abans, he anat dos partits, han guanyat dues vegades, crec que em fan el passe VIP sí. I que hi vaig a cada partit, però... T'enflaran a veurem... Vinís, t'enflaran el Sergi que volen per allà. Després veurem el Nil Baró, que li hem fet dues o tres preguntetes, i el golejador d'avui, Nico, que ens alegrem molt perquè ja hem comentat més d'una vegada que va jugar amb nosaltres i trobem un delanteràs que no... no... És a dir, no és que no li estiguin sortint les coses, sinó que no li sortien els gols, però com ens ha dit el Nil, El treball hi és sempre. Doncs m'agradaria comentar una cosa abans d'arrencar de ple amb la regional, no? Donar les gràcies a Futbolitis des d'aquí, l'altre dia no ho vam pensar fer, i avui és important... No, abans. Ah, el dia abans. Donar les gràcies perquè avui, per exemple, la ràdio, no? Sobretot l'Armengol, ha pogut donar dades molt interessants sobre el Tremp, sobre el poble, sobre el partit, sobre el derbi, i doncs coses molt importants. També ens va passar el dia de... El dia del Vallès, no? I això és gràcies a Futbolitis, que ens proporciona aquestes dades, no? Que fa una feina increïble per la regional, al final és un referent. Quins excels que deu tenir aquest home. Sí, és un referent per nosaltres, amb el tema futbol local. I bueno, des d'aquí, Futbolitis, ja invitar-te. No, està invitadíssim. O sigui, hem de fer una face review, que molta gent s'està preguntant no, qui si és. Si no ho vol fer, una màscara. Una màscara. Que màscara. Vingui com el postureig del futbol local. Vale, m'agrada. Vale, però moltes gràcies per això. Va, arrenquem amb la regional. Sasu, arrenquem amb la regional. Està tot el dia, està. Mire cotxes, tot el dia no, amb la història. No, no, pot anar. No es pot anar. Et canviarem pel Tomàs. Tomàs o l'Odàs? Va, arrenquem amb la regional. La condueixo jo? Sí, però un segon. Dis-me. El Mengol ha dit, de la broma, a mitja narració, la Pobla de segur, perquè han dit que...
Jo he dit, la Pobla segur que tindrà una ocasió. He dit, la Pobla... Que no ha anat així, burro. Com que no? Ha sigut el minut 90, anem 3-2. Sí. I he dit, la Pobla en tindrà una de segur. Hòstia. Bueno, en fi. Ojalà poguéssim recuperar aquests talls. No sé si ho penjaran, això, però pot estaria ser, ben parit. No sé, han gravat en vídeo? O sigui, tindrem els gols? Ens han fet unes fotos al final. No, bueno, però tindrem els gols? Ah, jo tinc un. El penal. El penal. Sí, bueno, però els altres? O sigui, no. Està gravat? Perquè no. Hem gravat celebracions. Artesa sí que ha gravat tele i ens ho passaran. Ah, va, en parlarem. Vale. Arranquem amb males notícies. Lleida, que ha perdut el camp del Torrent 2-0. Des del minut 36, el Torrent ha jugat amb un home menys. I tot i així Lleida no ha pogut girar el marcador. Fora de casa li costa molt. Fora de casa li costa moltíssim. El Badalona Futur, que per sort ha empatat, li treu encara un puntet més, o sigui, estan a 5 punts. Sincerament, nois, crec que s'està allunyant el somni o l'objectiu de pujar. No és definitiu, perquè el Badalona té un calendari molt complicat, ho vaig veure. Però sí, el Lleida, aquesta segona volta, fixa't. La dinàmica. A fora de casa li està costant moltíssim. Moltíssim. Té el playoff assegurat, quasi bé. Diria que sí. Però sí. Per pujar directe, o hi ha una patinada i t'enganxes i et tornes a revifar, o costarà. Està difícil, estan a 5 punts, però bueno. A veure si poden tornar a fer força a casa, poden tornar a intentar tancar porteries a 0 i a veure si poden arribar al Badalona, i si no, com a mínim quedar segon, que al final és tindre el factor camp a totes les eliminatòries. Curiós, que llavors ens donaria contingut. Claro, a tope. Curiós també que no ha guanyat cap dels 5 primers classificats. Sí. Bueno, l'Hèrcules encara no ha acabat ara, però molt curiós. Sí, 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 sí. Bueno, és que són categories que estan molt igualades. Bueno, si passem a tercera divisió, nois, no tenia ressaca, però no hi he pogut anar perquè està reventat. Està reventadíssim. Llàstima, ja hem de tornar, molt lluny. He parlat amb el Jordi, m'ha dit que, bueno, que partidàs, que hagués estat bé que hi hagués pogut anar, perquè, bueno, com sempre, el que diem, 1-0, porteria 0. Els Urbas, aquest, no sé si ho heu vist, aquesta setmana van fer una miqueta de... Sí. Van anar a l'entreno bueno, a animar els jugadors, a donar-los-hi ànims. I com veieu, aquesta... És que està tan igualat tot, que amb una victòria del Mollerussa avui, es posa 13è classificat, però... Del 8è a l'últim, hi ha 10 punts. Sí, correcte. Està a 2 punts només de la salvació, perdó, del descens. Sí, és a dir, sí. És increïble. És increïble. O sigui, o sigui, avui si perdia, està al descens. Correcte, sí, perquè ha guanyat el Rapitenca, o la Rapitenca, digueu... Sí, a l'Hospitalet ha guanyat. A l'Hospitalet. No posem la classificació per la part de dalt, perquè sabeu que seguim els equips de Lleida, però està molt, molt cantat ja que l'Olot quedarà primer i puja directe, no? Pujarà. Sí. Armengol, comentar el que toca tu avui. Hem fet el que hem fet. Ah. No, vull dir, vale. Que si el Sasso passa... Vale, ah, no. Perdó, bueno, gol de Jofre, al minut 49. De penal, no crec. Crec que sí. Jofre, un seguidor de Cigalers, no des d'aquí un saludo a Jofre. Bon gol, doncs, i sí. Molt important. Ah, havies passat un altre, m'ha semblat. Sí. Bueno, comenta, Armengol. Que l'últim porti 26 punts, tio, és una barbaritat de punts, eh? Sí, sí, no hi ha ningú desenganxat. Clar, és que és increïble. Bueno, doncs aquí veiem que el descens de tercera divisió doncs són els tres últims classificats, no? Que en aquest cas serien Rapitenca, Vilafranca i Castelldefels. Expliqueu una mica millor què voleu fer, no? És guiar la gent... Guiar la gent per saber quins ascensos i quins descensos hi ha a cada categoria, no? Vale, perfecte. En aquest cas de tercera divisió, doncs ens hem centrat en el descens. Sí, perquè ja et dic... Que és el que ens pot impactar Lleida. Que és el que ens afecta Lleida, que seria el Mollerussa, i baixen els tres últims classificats. I, bueno, veiem que el Mollerussa està fora per 2 punts, però que, bueno... S'haurà de lluitar fins al final. Que una Rapitenca guanya el camp de l'Hospitalet. Sí, sí, sí. I la Rapitenca aquesta ve última. També comentar que no... És a dir, vaig intentar llegir els... Perquè això diguéssim és amb casos de no compensacions i tal. Vaig intentar llegir els descensos no compensats. Els ascensos bueno, no compensats. Vaig dir... No, això és en condicions normals. Això és a partir d'aquí ja... Ho comentarem en condicions normals tot, perquè és increïble... La feina de despatx la deixarà per despatx. Sí, sí, sí. No, vale. I destacar que el Mollerussa ha jugat els 4 partits contra els 4 equips de dalt, ara mateix seguits. Olot, Hospitalet... Pues també ho havia fet... i l'altre Vilassar de Mar. Pues també ho havia fet el després veurem que el Nil ens ho comenta, també ho havia fet l'Artesa. Els tres, bueno, o sigui, ara havia jugat contra els tres primers. Sí, pues el Mollerussa ha fet igual. Si passa Sasso? Bueno, la victòria de l'Artesa, bueno, ara en parlarem. Sí, sí, sí.
Tenim la Lliga Elit, un derbi, bueno, derbi, podríem dir derbi perquè hi ha hagut retrobaments. Sí. Ha tornat a casa el Marc Soldevila, sembla que es diu, ah, sí, no? Valls, I el Ramonet, que també estan a Valls. I res, un partit que fins al minut 88 anava 0-0. Al minut 89 va marcar el Valls i al 91 va marcar el davanter, no em surt el nom. Josep. Sí, Josep, correcte. I res. Està en posició de playoff, no? Sí, si passem, sí, ara veurem. L'Armengol ho comentarà. Sí, el primer i segon classificat tenen ascens directe a tercera federació. Directe. No està descartat l'ascens directe, encara. Bueno, 6 bueno, punts. Crec que la Lliga d'Elit 6 punts són molts punts. Sí, perquè, sí. A part, tres equips per sobre, saps? Sí. Que hauria de superar. Sí que l'Europa B ha anat ja sobrat en aquesta Lliga, vull dir, li treu 10 punts al segon classificat. Sí. L'Europa B un equip molt sòlid, però a partir d'aquí sí que està més igualat. I la lluita forta està per entrar al play-off, no? Que serien el del tercer al sisè, no? que el que guanyaria aquest play-off també tindria sens. Molt a favor de que et posin play-off clubs de regional, que ho fan discrets, que si fan afició... Sí, sí senyor. Si el Sassons pot tirar un segon enrere, crec que no he pogut actualitzar... Mira, efectivament, no he pogut actualitzar la d'abans, o sigui, la de després, perdó. Vale, bueno. Però, és a dir, suma-li un punt al... També de no, perdó, a l'Atlètic Lleida i al Valls, perquè van empatar, si passes. Veus? Ah, o sigui, sí, vale. Bueno, queda igual. Sí. Queda més o menys igual, o sigui, no he pogut actualitzar per un tema de no sé. I això. Un tema de no sé? No sé, estava com a bloc. Vale, ho vaig fer divendres, estava a prou. Si passes, Sassu, aquí tenim la primera catalana. Hi ha hagut dos derbis. Sí. Primer comentar l'empat del Borges al camp del Turó de la Peira. El Borges, que és l'únic de Lleida que està salvat, pràcticament. Està salvat? Bueno. No... O sigui, matemàticament no, però sí que per sensació, perquè està setè classificat i s'haurien de donar molt malament les coses per a que set equips el superessin, saps? Vull dir, seria molt difícil, la veritat. I per matemàticament no està, però sí, sí. I res, després hi ha hagut derbi d'Alguaire, Artesa de Lleida. L'Alguaire ha revifat, o sigui, està a dos punts del target. Dos victòries seguides. Sí, la salvació és pràcticament impossible. Però bueno, acabar la temporada també amb bones sensacions te fa que la temporada següent la puguis afrontar pues, amb, possiblement quedant els mateixos jugadors o tot. I l'Artesa de Lleida pues, amb aquesta derrota es fica ara mateix en zona de descens. Una Artesa de Lleida que va començar molt bé i no sé si han tingut baixes, ho desconec. Però s'ha desunflat. Haurem de parlar amb algú que conegui la realitat de l'Artesa Lleida, sí, no? Per veure què està passant. Sí. Seria important, veient que Targa i el Guaire, malauradament, quasi estan baixats. Sí. Que sols queden 7 jornades, eh? Seria important que cap dels dos arteses pugues baixar de categoria per seguir mantenint els màxims equips lleidatans en aquesta categoria. Sí. I després, referent al partit que és el que hem anat a veure... Ah, sí, explica'ns el partit. Home, tinc ganes. Mira, us explico ràpid i... un Artesa al principi molt, és a dir, dominant, la veritat. Un gol de Nico, ara m'agradaria recordar Nico, el primer Nico. Gol. Ah, el primer gol ha sigut un xut de la frontal de l'àrea de Guerau, que ha tocat el travesser, un missil, i el Nico al punt de penal l'ha fotut de cap a dins. Molt similar al tercer gol. El tercer gol ha sigut igual, una gran jugada d'Adri, em sembla, per la banda. Ha xutat el Miki, el Cirera. I el rebuig del porter l'ha tornat a fotre dins el Nico. I el segon gol l'ha fet Grau, de cap també. I el quart gol també ha sigut una jugada molt, molt guapa del tot l'Artesa. Em sembla que ha sigut Grau, ha sortit jugant des de darrere, taconet del nostre amic Julià, obert a banda Grau. Adri crec que la deixa, és que no m'agradaria deixar amb ningú, però la deixa al mig. Al mig no sé qui ha sigut, l'obre banda i Nico amb l'esquerra pues, l'ha flotat dins. I res, el Targa, tot i el 4-0, ha tingut 3 pals. O sigui, això també m'agradaria comentar-ho, que ha sigut... jo crec que la clau ha sigut, sobretot, el gol del segon gol o sigui, el gol de l'Artesa, Guerau, al 48, i després que el tercer gol del Nico ve d'una falta que xuta el Targa. Que el pal. No, paradón del porter, toca pal. És a dir, paradón de Alejo, toca el pal i a la contra fa el 3-0. Sí, s'ha basat el 2-1 al 3-0. Correcte, s'ha basat a un possible 2-1
paradón del porter, contra i 3-0. I a partir d'aquí, pues, l'Artesa també ha dominat, el Targa, pues, nervis i frustració. I res, si voleu, passem a veure les declaracions del Nil. Contents perquè sabíem que veníem discurs de tots els mares que ha dit els primers, com jo no el dic, i l'equip ara es posa una nota que és en camp de terreny o per l'altre o per l'altre o per l'altre quasi una temporada i ¿las pasas? Digamos que gana como sea. Bueno, gracias a Dios el equipo se plantó bien. Pudimos jugar ofensivamente como no veníamos jugando, pero bueno, hoy nos salió jugar ofensivo y gracias a Dios se dio reflejado en el resultado. Hay que tener un goleador, Nico Aires. Un gol que marque pueda ayudar al equipo y bueno. Y si llegan los goles, bueno, bienvenido sea. Siempre hay que ayudar en lo físico, en lo defensivo, en todo. Pero bueno, los goles es algo que hay que ayudar. Nico, mucha suerte y gracias, Un Nico vergonyós, però se ve bé. Ara, aquí fes una mica de resum, perquè no m'he enterat de la meitat. Vale, Nico sí, però del Nil... La veritat és que el Nil, si pots tornar a posar, crec que s'ha passat. Espectacular. Contents perquè sabíem que venien discurs de tots els maestres que els primers... Aquí ens comenta els tres primers classificats. Sí. No, perquè en camp de terreny o per l'altre o per l'altre, que havíem fet quasi tota la temporada i... La veritat és que ens fem bastant més del que és l'últim. De seguir aquí a casa, en el moment últimament amb el sistema, també i cada dia, doncs, el nostre model de joc, anem ficant les consignes, com per exemple, avui ve el dia. Aquí jo l'he preguntat, perquè l'últim cop que vaig anar, el Miqui jugava per fora, el Grau estava al banquillo, i avui ha sortit amb dos puntes, el Miqui per dins i tal, i li he preguntat si realment ell basava la preparació dels partits en funció del rival o, no, o sigui, ell feia la seva el plantejament. I bueno, em comenta això, que a casa sí que basen bastant el seu plantejament i que a fora sí que van un pèl més conservadors i defensiu. A veure si... Perquè creiem que es van a un gust, llavors ho fem el 2-1 per equilibrar-hi, però... Vale, igual no s'ha cargat bé. Bueno, les declaracions les tindreu senceres al clip que penjarem, no? Durant la setmana. Sí, durant la setmana ja tindreu els vídeos, no? Sí. En el clip com a YouTube, més una narració. Demanar perdó perquè el meu mòbil és un desastre. Vull dir, és així. Sí, el de Tremaster Mill. Sí, no pateixis. No, si et sembla, saps, ho traiem. Mira, una mica més reconeixent. En principi, a veure, una mica més cauts i a dia d'avui som una mica més atrevits. Ens va marcar el títol de temporada per arribar a l'abril, després de Semana Santa, amb opcions que s'han marcat. El que no volíem és arribar al març, febrer, disfrutant tant d'anys de l'entrada i a l'estat. I l'objectiu està més que complet, que realment ens hem de dir un poc de jornada i no estem en aquesta. Clar, en cas ens estem un poc, ens hem de salvar-nos, però ara també intentarem anar a l'estat. Molt bé, tio. Merci. Pues això, el que ens comenta que el seu objectiu era arribar a Setmana Santa a opcions reals de salvar-se i de fet ara mateix, com estan hem vist, fora. Estan fora del descens i també ens comentava això, pues que queden 7 partits, tot pot passar, però que base la salvació per fer-se força a casa. Setmana que ve, bueno no, perdó, setmana que ve, com molt bé ha dit el Capi, el Jero, toque partit a Salou. Aquests no fallen mai, no fallen mai. Eren increïbles. Hauríem de fer un rànquing de veure de quins equips fan a Salou. Hauríem de fer uns equips rànquing de Salou. Ens podria etiquetar la gent? Des d'aquí podem tirar un dia. Sí, sí, ens podria etiquetar a veure quin és l'equip que... Quin és l'equip que fa més jarana a Setmana Santa? Si volen, ens poden aportar dades gràfiques, sí. Imatges, sí, sí, gràfiques, ens ho poden passar per privat i nosaltres farem el rànquing a través del que ens ha passat per privat, sí, la gent. Sí, sí, sí. Però l'Artesa sempre desplaça un gran nombre de, sí, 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 de jugadors, sí, sí. En què desplaçaments. A la platja de Lleida. Salou és la platja de Lleida, sí, està claríssim. Allà al Cafè d'Imar els hi deuen portar, entre ells i Linyola deuen tenir accions. Sí, sí, sí. Sí, sempre, sí, sí. Sempre estan... Doncs pues això, no, que la setmana que ve Salou, però la següent, Artesa de Lleida, Artesa de Segre. Partidàs. Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. Sí, sí, Déu-n'hi-do. I res, això ha sigut tot. Jo crec que és important el que ha dit, no? Ara l'Artesa amb aquesta victòria, ara que ja paro, no ho veus tot de cara. El futbol, sí, canvia molt ràpid, però ara crec que els pot donar força, entrenar bé, estàs fora del descens, havent jugat ja contra els de dalt, havent de fer de foto a casa, sent el primer partit, fixa't que l'Artesa porta 13 gols.
Sí. fent 4 en un partit, si el primer partit que tu trobes el teu joc de veritat, jo crec que li pot donar molta confiança. Correcte. Esperem que així sigui. Armengol. Així és. I bueno, en relació als ascensos i els descensos, el primer puja directament a la Lliga Elite. Aquest serà, o sigui, crec que tant el primer, segon com tercer estan ja destacadíssims. Sí, sí. Aquí. I que aquí es jugaran tot, s'ho juguen tot amb 7 jornades. Així és. I el playoff entre el segon i el millor tercer, això ja es va en relació amb els altres grups. Jo no sé exactament entre aquests grups. Correcte. Són tres grups. Són tres grups, els tres segons, el segon i el millor playoff i el millor tercer. Que pot ser que sigui aquí, perquè... Sí, sí, sí. Està molt igualat. És a dir, ara no recordo ben bé els punts, però crec que aquí ara mateix estan... Ara mateix diria que estan... Seria el millor tercer. Sí, seria el millor tercer. Sí. I els descensos pues, serien els quatre últims, que en aquest cas pues, hi hauria tres equips de Lleida. Veus, pensava que baixaven tres aquí només. Baixen quatre, eh? Baixen quatre. Sí, sí, sí. Segur, segur. Vale, vale, vale. Baixen quatre, per tant, ja... Diria que sí, no em miro així, cabrons. No, no. Bueno, baixen 4, per tant, hi ha l'Artesa ara mateix fora i l'Artesa Lleida dins. Esperem que es puguin salvar els dos. Correcte. Així és. Vinga, va, passem a segona catalana, doncs. Sergi, canta. Perdó, que estava buscant a veure si troba això. Bueno, destacar que també hem tingut bastant feedback del partit entre el Linyola i el Balaguer. Un partit on, pel que m'han comentat, primera part molt dominada pel Balaguer, marcant un gol de penal molt clar, i després un gran xut des de fora de l'àrea que ha entrat per tot l'escaire, i semblava que el partit bueno, que entrava dintre la dinàmica que portava el Balaguer, porteries a zero, dominant els partits, però bueno, a segona part el Linyola ha sortit, pel que m'han dit, amb sexta, o sigui, han ficat la sexta, el Balaguer semblava potser que havia sortit més conservador, amb quarta, com aquell que diu, un gran xut també de fora de l'àrea del pivot defensiu del Linyola, ara no recordo el nom, els ha posat dins del partit i després, pel que m'ha comentat dues o tres persones que han anat, l'entrada d'Alfa al minut 70 ha canviat. Torna Alfa ja? Sí, sí, fa dies que va jugant i això. Ha portat de bòlit la defensa del Balaguer i ha acabat marcant el definitiu 2-2. Primer partit després de 8 jornades, si no m'equivoco, o 9, 8 diria, que el Balaguer guanyava amb porteria 0, que això era increïble, no sé, el futbolitis igual ens podria dir que és rècord de segona o no ho sé. I no res, ara la classificació està Balaguer primer. Està guanyant a mitja part, per tant, està mirant-ho, per tant, sí. Estaria tercer. Pues mira, o sigui, la cosa és... Jo diria que el primer classificat se'l jugaran entre el Picat i Balaguer. Sí, i després aquí a playoff entre el segon i el tercer. Sí, ara ho veurem. Perquè ahir vaig parlar amb Silvio, també vaig tindre feedback, el pont sí. Central de l'Isona, i em va explicar això, que el Balaguer el veuen una mica inalcançable, no? Sí. I que la seva idea és lluitar fins al final per entrar a playoff. I s'ho juguen amb els altres grups de tot Catalunya, llavors, Em va comentar. Després, i ja acabem amb la segona i passem a veure qui puja i qui baixa, destacar també el 3-3 per la part baixa del Solsona. Bueno, Soses Solsona, perdó, 3-3, que era un partit, un duel directíssim, perquè com ara veurem, aquí en baixen 5 i quasi que el tall estaria al Solsona ara mateix, perquè el Lleida ja està en 33 punts, i era un duel molt directe per sortir d'aquest descens. Sí. L'empat aquest pot fa que... Pot ser que algun de baix encara s'ajunti, però sí. Ara mateix està com jugant-s'ho tot entre l'última plaça Solsona i Soses, perquè per dalt i per baix està bastant trencada la classificació. Sí, sí, sí. I si passa el Sasso, ho veurem. Sí, veiem que directament puja la primera catalana el primer classificat, que en aquest cas ara seria Balaguer. Després hi hauria un playoff entre el segon i el tercer. Sí, d'aquest grup, eh? O sigui, això em va semblar curiós, que no et juguessis amb els altres grups. No, perquè es juguem amb tot, em va dir el Silvio. Sí? A mi em va comentar que es juga amb tots els grups de segona catalana. Jo no ho tinc entès així. Vale, bueno, jo tinc entès que... Però... Jo tinc entès que... El Silvio ahir m'ho va dir així, eh? El que comentava, el central de l'Isona. Vale, vale. Jo tinc entès que és d'aquest grup, però bueno. Vale, si alguns pot, igual alguns ho pot dir pel xat, si el Sasso pot mirar a veure el xat si ens han dit alguna cosa. O... Algú ho sap, sí. Bueno. Bueno, passa. Fot-li, Armengol. I baixarien els 5 classificats al final, no? I és el que diem, que el Solsona és el que estaria allà lluitant per salvar-se, perquè tant Lleida com Seu com Linyola sembla que estan lluny. Clar, aquí jo crec que és la categoria on més s'hauria de comentar el que hem dit abans, que estem parlant de
diguéssim, sense compensacions. Sí, sí, sí. O sigui, perquè les compensacions ja són un lío, i han vist que ara mateix hi ha 3 de Lleida al descens. Sí, ara mateix baixarien els 3 de Lleida. I no sé com acabaria això, la veritat, perquè seria, jo crec que si aquí... Un arrossegat hi seria això. Un arrossegat sí, però 3 diria que no. Perquè, no, jo crec que perquè si no seria una, seria una animalada. D'acord, passem a la tercera cat. Doncs, correcte. 14, sí, comentar pues, que el Rosselló, el nostre amic de Rosselló, van guanyar 4-2 al Borges. A veure si tenim vídeos del Rosselló celebrant un altre cop. Ens el podrien... Estan lluitant amb les urpes afilades. Eh? Era duel a la part baixa. Jo crec que si el Borges guanyava aquest derbi, o aquest, bueno, derbi, sí. No crec que sigui derbi, però aquest enfrontament marxava, es posava en 20 punts i el Rosselló amb 12 i el deixava matemàticament fora. Amb opcions, fora. Però molt fora. I aquesta victòria del Rosselló pues, fa que encara puguin creure amb la salvació. Vull dir, no ens cansarem de dir que l'altre any passat estàvem molt més enterrats en aquestes dates i pues, bueno, que segueixin creient, a veure si ens poden enviar vídeo. I això. Després... I els nostres amics de l'Albagés. Anem a l'Albagés. Què és el que ens interessa? Els nostres amics de l'Albagés també ha guanyat l'Almacelles. És a dir, ha guanyat l'Albagés, ha guanyat l'Almacelles, ha guanyat AEM, ha guanyat Albi. O sigui, aquí dalt al tanto. O sigui, sembla que hi ha un tall aquí entre... AEM i Puigverdenc, jo crec que hi ha un tall bastant difícil de... Sí, i semblaria que l'Almacelles i l'Albagés s'ho jugaran tot, però bueno... Bueno, no... Albi i AEM estan allà, eh? Correcte. O sigui... Són 5 punts. No, han de jugar entre ells el Vallès i el Macelles encara. Sí, i el Vallès d'Albi. Correcte. I res, 3 gols d'Antoni sí. I un d'Òscar. 43 gols entre els dos. Déu-n'hi-do. Els nostres germans predilectes. Correcte. 25 i 18. Molt bé, molt bé, molt bé. Pues passem al grup... Ah, bueno, perdó, el meu gol. Bueno, sí, que puja el primer directe, que en aquest cas seria el Vallès, i el descens, pues, els dos últims, que serien Borges i Rosselló. No sabem si hi haurà Pepito o coses d'aquestes, no? Jo tampoc, no tinc idea. Últimament el Pepito... Això ja depèn molt dels equips si després el volen jugar o no. Últimament sí. El Pepito passa a 700, 800 classificats, perquè la gent va renunciant. Per això, ja depèn si el volen jugar o no. Sí. D'acord, passem a tercera cat 15, doncs. Sí, aquí destacaria la victòria del Magranès al camp de l'Olímpic. Sorpresa. Sorpresa. El Bellpuig guanya 2-1 a l'Andorra. Una Andorra que estava molt fi, que estava molt bé, i el Bellpuig ara mateix amb aquesta victòria es posa tercer classificat. La nostra derrota al camp del Torà, un camp sempre difícil, i primera derrota de la Fuliola, 2-3 contra el Golmés, després del canvi d'entrenador, perdó, de la Molineta. I res, Trempobla, us el deixo a vosaltres. Vinga, va, arrenquem. Ha sigut un partit... increïble, la veritat, un derbi molt ambient, com hem comentat. Si anem més al partit, el Pol ha sortit força bé, però s'ha avançat el Trem, un Trem que a dalt té dos bales, dos jugadors diferencials. Hi havia Joni? Sí, ara t'expliquem. Adrià Codó i Joni. El primer gol ha sigut, bueno, un fall en defensa de la Pobla, un fall múltiple, el cas de la frontal, i el jugador del Trem l'ha colgat a l'esquadra, un dels seus Jordi interiors. Jordi Bacardit, no? Bacardit, correcte. I el Trem podia fer el segon amb una jugada on hi ha hagut... A Atenes ha semblat un penal molt clar, Gázquez. Hi ha hagut una... En aquella jugada, Gázquez ha rebut un cop important a l'ombro i sembla que durant un moment s'ha vingut moments de molta tensió perquè ha perdut el coneixement. Opa, hòstia. Seria que ha de l'ull en blanc, tothom ha corregut... Hi ha hagut moments de tensió serios. Joder. Que s'ha com desplomat, l'han agafat de costat... Bueno, ha volgut seguir... Però han hagut de canviar al cap de 5 minuts. Enviar-li molts ànims d'aquí. Ha sigut un partit molt accidentat per amb ell. Ha tingut un cop al genoll, que sabem que ell al genoll ha tingut problemes. Sí. Ja s'anava renquejant, vull dir, l'han canviat al final. I, bueno, a partir d'aquí, no sabem si per això o ja... El poble sabia com jugar el partit, molt. Deixava la pilota al Trem, però apretava molt bé i les pèrdues ha viscut d'això. La poble estava fent molt més perill a la contra. I jo crec que de forma justa s'ha posat 1-2, just abans de la mitja part. Ha empatat Uli, amb un gran gol i sobretot el tio que portava tot el perill de la Pobla a la primera part. I després ha marcat... Chua, li diuen, Chua, perdó. Chua. Ha marcat l'1-2, que jo crec que feia justícia.
Sí, el Pobla estava mort. Tenia clar jugar el 4-4-2 tancadets i el Trem no sabia com... Cada pèrdua del Trem era perill. Sí. O sigui, era, pot ser un domini del Trem, però... No, però tampoc, perquè el Trem jugava molt amb centrals i porters. No sé com sí, no, o sigui, un domini de pilota, diguéssim, de, a l'hora de tindre possessió, però... Vale. I la segona part ha començat igual. Vull dir, ha començat igual, el Pobla ha perdonat el 3-1. Sí, alguna tira. L'ha parat Roger Ferrer, que... Roger Ferrer, gran ídol del programa. Sí, una gran parada del peu. Ídol. No, vull dir que un gran seguidor, vull dir. Perdó. Ha fet una parada del peu espectacular, que per cert, destacar el porter del Trem, perquè no només amb les parades, la seguretat per dalt, els desplaçaments. Pobre, que li van fotre un vídeo que no li... Sí, no mereixia aquell dia. I és un porteràs, eh? I és un porteràs. I això, i fins i tot el Trem a primera part, quan no sortia, algunes ocasions de gol, ha fet de desplaçament del porter. Tot desplaçament amb el peu molt pla, sí. I ja dirà com ho feia per ell. I bueno, ens sortia la segona part i el mateix, fins i tot el Xavier ho deia, no? Que la Pobla tenia molt clar. El Trem s'encallava a la sortida, perdia pilota i hagués pogut fer l'1-3 i el partit estava de cara al Pobla. I tot ha canviat amb una jugada, ha entrat Mutu. Això ja ha canviat una mica perquè algun desplaçament llarg del guanyava, i però sobretot el penal. Un penal dubtós. Just, Nathan no l'han vist. Un petit error del porter que se li escapa la pilota, toque com el braç d'un jugador del Pobla, però... No sé si és suficient per pitar penal, pide penal l'àrbit i fa el 2-2. Igual com pensa en el del Gázquez. Que bueno, el Gázquez que... ja venia d'una jugada d'unes mans. Sí, i també ja venia a compensar. Hi ha hagut de tot en aquest terme. Bueno, ha sigut espectacular. Sí, no. Llavors s'ha fet el 2-2 mutu de penal. Sí. I llavors aquí sí que ja s'ha igualat el partit. S'ha igualat, crec que el Pobla ha fet un pas enrere, ha fet uns canvis també, que ha el doble, ha posat un 4-3, és a dir, ha canviat un davanter, ha posat el pivot. I aquí s'ha igualat tot i es veia que qui faria un error pues, es podia acabar endollant el partit l'altre, i això ha sigut, o sigui, un gol el porter. L'ha tret un centro, però ha quedat la pilota morta i ha marcat mutu al refús. I el meu pal, què? El teu pal? No me'n recordo, aquest pal. El lateral esquerre del Trem, molt top. Sí, no, és el que ha provocat el penal, de fet. Aquest de les mans és un xut seu. El 23. Quin pal? Aquí... No, quin pal hi ha hagut? No estan, aquí s'estan posant amb el Roger, eh? El és, pal... un, és un coladero, li diuen. El pal no me'n recordo, jo, tio. Tranquil, el Txec diu, el Txec torna el porter bo. El porter bo no està, diu. Sí, noi. Ojo, perquè aquí... Aquí ja pica, hi ha pica, sí, no. Hi ha pica entre porters, eh? El meu pal, que pues, no recordo un pal. Jo tampoc, tio. Quin pal hi ha mira, el tio, que us no. Estava fotent la birra, o què? Hi ha hagut un pal no, de Graz, no. Que a la jugada, una jugada, o sigui, amb 1-0, la següent jugada... Igual és ell. És un... Home, no, Lluís. No. Oh, jo què sé. Era lateral. Primera part. Un altre pal? Del Trem o del Poble? Del Trem, és. Amb 1-0, el del Gázquez, vols dir? A veure si ens ho resolen el Jordi. Poder Lluís és el Gázquez. Jo és l'únic pal que recordo. Per cert, bueno, si saben... Ah, que... no, sí, l'1 contra 1. L'1 contra 1. Que fa com un passe i toca el pal. Sí, jo sí que me'n recordo. Tio, claríssim, que canta en col, el Tomàs. Sí, claríssim. Sí. No us en recordeu, sí, un puto pal. Ha passat moltes coses. Perdoneu, és que passen moltes coses. Que sí, no a veure, un pal que el narrador... Ha cantat gol. Sí, no, s'ha vist gol. Des del nostre lloc s'ha vist gol. Sí. Ha tocat el pal, ha passat per la línia i s'ha sortit per l'altre costat. Sí. Increïble. Sí, no he pensat. Sí, veritat. No, és que hi ha hagut un tram de partit, al principi de tot, amb l'1-0, que és el que dèiem, que el poble ha quedat tocat i el Trem ha tingut dos ocasions claríssimes per fer el 2-0. És veritat, que per cert, lateral esquerre del Trem molt bo. Era molt bo. Us ho estan dient aquí. Era el Lluís. De primer any. El Lluís 200-410. Sí, aquest primer any d'amateur. Sí. Pues com el Codó. Pues com el Codó. Molt bo. Sí, correcte, Lluís, perdó. I això, però ha sigut un partit molt igualat, s'ha decidit per petits detalls, i la veritat és que un derbi amb tot. Hi ha hagut de tot. El Pobla ha acabat perseguint l'àrbit, quasi. No malament, sinó allò que l'envoltaven tots. Ho han fet tots. Que és normal. Ho han fet tots. I en canvi el Trem ha acabat celebrant amb tots els de l'escola, al centre del camp, votant tot Trem, perquè jo crec que amb 8 punts... I puta Pobla, recordeu. Amb 8 punts ara ho té molt... Molt bo el mutu, perquè li hem preguntat. Ara ho sentirem. Ara ho sentirem, el mutu. Vale, el Sasu, si mos passe. Bueno, jo igual que l'altre grup. Sí. Ah, ja està, eh? Ah, ja està. Tinc ganes de mirar els vídeos. Vale. Aquí jo crec que el Trem està bastant destacat. Bueno, aquí sortim un altre. Això era l'estudi.
Hòstia, eh? D'aquesta taula. Sasu, aprèn-ne. Això és una taula d'aquelles dels anys 25, eh? Sí, però està bé, vull dir. Parit, eh? Ben col·locat. I els cascos, molt important, eh? No sé qui farà marca els cascos, però molt bé. No se sentia res. Sí, molt bé. Sí. Bueno, això no n'està. Passem. Aquí hi ha les entrevistes del partit. La primera és a Mutu, l'MVP amb dos gols. Això vull dir, un segon, abans de tancar. Ara, que a Mutu li he preguntat, ja ho sentireu a partir d'ara. Sí. Li he preguntat, creus que amb aquesta victòria de cas tenen una encara de la Lliga? Pensant que diria allò com els professionals, de no, no, no. I diu, ara tenim un partit a fora, si el guanyem, ja crec que sí. M'encanta, tio. Va, fa molta gràcia. A tomar pel cul. No, no és humilitat, la sinceritat. Diu, sinceritat, home. Els últims a casa m'ha dit, i diu, segurament guanyarem i a casa ho tenim. I és veritat, és veritat. Que grande. Voteu-lo per alcalde, tio. Clar, tio. Feu-lo alcalde. Tia puta. Va, s'ha sortit el vídeo. Va. No! No pot ser. Però que està carregant, no? Sí, sí, clar. Si no, no Mutu deixem... em fa 7 com jo. Si no te'l deixi penjar. Típic, és o no? Increïble. A veure si tenim aquests problemes tècnics. No! Tomàs, et necessitem. Sasu no vale. No, no, clar que està penjat, si no te'l deixi... A veure, anem a l'altre vídeo, poder o què? S'està com carregant. Com respire Mutu, eh? No, no, no. Almenys no ho vull sentir. No m'esperava remuntar, perquè la segona part ha jugat molt bé, però molt bé. Però l'hem cregut fins al final i al final el premi és per a nosaltres. Una jugada clau del penal, eh? En aquest moment estàveu patint, sí. El penal us ha posat el partit. Però la veritat és que per això digo, quan he entrat, no m'ho he tocat bola, no m'ho he arribat. Les dues ocasions que hem tingut, l'hem aprofitat. I ara que teniu la lliga amb bola encarada o què? Jo crec que si la setmana que ve anàvem fora, amb els partits, en teoria, els tres de casa, o la gent més de baja, més de baix, que podem ganar sin problemes, jo crec que la tenim encarada. Molt jo crec que 70-80% ja la tenim. La setmana que ve anàvem fora ja és possible. I tu fins quan tens corda? Perquè no, hi, no pares, eh? Pues mira, la verdad que quería ya no jugar, pero los compañerismos y la gente de aquí siempre así. Creo que ya se ha visto, me quedé sí, mucho sí, sí. Y por ellos pues afición contra sí, es toda Mutu. Que en teoría, esos que te habrían perdido si no hubiese sido. Ya, bueno. Bueno, Mutu, muchas gracias. Igualmente a vosotros, muchas gracias. A vosotros. Un fenómeno, Qué grande, tío, qué grande, tío. 70-80% del partido. Ojo que se enriben, tío. Se n'estan rient del Mutu, per aquí. El penal provocat, ah, ho has dit? Sí. A veure què diuen del Mutu. El 8 marca un gol i no el celebra, és veritat. És veritat, ha fotut un xitxarro, no el celebra. No sé per què. Qui, el del... El del Trem, el primer gol. Ah, el gol. Sí, sí. Perquè... L'ocupé de ver Mutu, no, és home. Mutu alcalde. Un plaer haver-vos convidat. Gràcies, gràcies al Jordi. No, la veritat és que ens ha tractat molt bé, ens ha vingut a saludar també. Bueno, aquí se'n foten del... Ja veig, aquests éreu forts. Van torrats, van torrats. Se'ls hi permet. I què més tenim? Hem parlat amb Fontelles. Ah, vale. Pareu, Sasu, també, pareu. Espectacular la conversa amb Fontelles. li hem dit, escolta, amb Fontelles, Joan, perquè ja hem jugat contra ells molts cops. Sí, sí. Li dic, ens hauries de fer una... Només queda ell al camp del poble. Ens hauries de fer una entrevista, diu, jo, no m'entero de res del partit. Diu, què no veus, que veiem el cap a baix tota l'estona? Clar, jo l'he dit, tio, però... Diu, jo no hi vi res. No m'ha entrat de res. I dic, tio, puta. Dic, home, no, dic, tio, tot de puta mare, perquè està molt bé ell, com a lateral. I llavors, al final l'hem convençut. No, no, que no vull parlar, anem cridant gent, i al final s'ha vist sol, i diu, bueno, va. I no, ja veureu que ho parla de puta mare, al final resumeix molt bé, jo crec que és el sentiment del poble. No he vist el partit, tinc el cap a baix, boníssim. No, no, molt, molt autèntic. Fot-li. No, ja hi tornem, ja hi tornem. Només és en el Mero, tio, que has hackejat això. Sí. No, no menges, tio. A veure. Aquí ens diu així, que home, que sí, no? Molt sincer. A veure. La velocitat de partit bastant controlada. I ha sigut el fet de penaltis, discutible una miqueta i ja està. La afició ha ajustat, ha ajudat molt. I penal, molt just.
Sí, la veritat és que us ha costat arrencar potser, ha marcat el tren... Ha sigut 10 minuts bastant difícil, sí, mentre que ens trobàvem i tot, n'han tingut un parell que sense arribar a la segon jo crec que hi va ser l'últim. Però en canvi, depèn, heu remuntat, heu fet una... Correcte. Els últims 20 minuts de la primera part, els primers de la segona molt bons, i al final us ha acabat de matar. Així és, i ja està, sí, sí. Però bueno, l'altre i vinga. Podria acabar cap a qualsevol dels escoltats, però partit molt bons. Era un partit maco, ja en teníem moltes ganes, tant uns com altres, i ja seguim, collons! És un plaer, perquè ja sigui un partit... Igualment, pel camp, per la possió. Hòstia puta, tio, més autèntic. Un fenomen, un fenomen. Un fenomen, diu, han tingut dos per fer el 2-0, sense arribar a fer el 2-0 s'ha acabat. Sinceritat, tio. Sinceritat. Sí, això t'aporta molt més. Aquesta gent que no és de primera divisió, ha sido un buen partido, no jugado... Però no res, tanquem aquí, no, l'experiencieta, penjarem vídeos. Sí, no patiu, farem el reel a... Instagram, Instagram i el vídeo llarg a YouTube, a YouTube, com sempre. A YouTube. Sí, sí, correcte. Passem a quarta, doncs. I felicitar el Tremp per aquesta victòria, també el poble pel partidàs. I res, amb això, com ha dit, sembla que la Lliga la tenen bastant encarada. Molt bé. 70-80%. Que grande, tio. Sí, sinceritat, hòstia. Alcalde. Aquí tenim un partit a destacar. Un Garden 4, Miralcamp 5. Hòstia, bé. Que el Miralcamp, després d'aquesta victòria, està a 3 punts, queden 3 punts per jugar. No sé com està el gol average, però fa pinta que si el Miralcamp no punxa, serà campió i, per tant, com després veurem, pujarà. Un Arbeca que ha lluitat, o està lluitant fins al final. Veurem a veure l'última jornada, a veure si algun equip potser mos parli. Hem de veure les jornades, el que falta, i potser podríem anar a veure algun partit de quarta. Ah, sí? Sí. Qui? No sé, us vaig comentar, sí, tu t'ho vaig comentar, sí, a Verdú. Ah, sí, correcte. Et vas convidar el Flavià, el porter del Verdú, allà, perquè crec que s'ho juguen tot. Sí, també, és de l'altre grup. Sí, d'abril, em va dir, pot ser? Sí, sí, ja. Sí, la setmana que ve Salou, la següent s'acaba la quarta catalana. I res, per part baixa, el que sempre diem, no comentem res perquè tampoc no es juguen res. Hi ha molts equips que, com parlàvem ahir, vam parlar amb gent d'Ibars, se't fa llarga la temporada perquè al final només pujan un, doncs els altres matemàticament ja no tenen res a fer. Si passem al grup 27, Sasu, passa exactament el mateix que el grup... Ah, bueno, aquí tenim l'ascens del primer. No, però hi ha playoff, eh? No. Sí, sí. És que jo Genís, el que vam passar a principi de temporada no hi és. Vale, doncs pues canvien coses, noi, perquè jo he parlat amb gent del... Amb qui? No sé qui hi havia del Rialp i després amb els de Linyola B, i ara hi ha un playoff, crec que entre en segon i tercer o algo així. Jo i no puja un altre, sí, sí. Si algú sap el xat que ho digui, però allà, bueno, el que has passat tu també del Futbolitis no hi posava. No, això d'acord, però, o sigui, el pla inicial no, però, o sigui, juguen els equips pensant que hi ha playoff. Vale. Bueno, vale. Si passem, aquí tenim també la mateixa situació, exactament la mateixa, el Verdú amb 52 punts i el Cervera amb 49. Els dos equips van guanyar, el Cervera va guanyar 2-1 al Linyola B i el... Perdona, no trobo... El Verdú, va guanyar 2-3 justet al camp del Butxell. Al 90. Al 90, ho has vist? Sí, al 90. S'hagués posat encara més interessant amb l'empat del Verdú, però bueno, va aconseguir guanyar. Tal com ho ha dit, no deuen ser campions. No, sí. No, jo no vaig veure que ho celebrés. No, això segur, això segur. No, o sigui, això segur perquè ho vaig estar parlant. Pot ser que anem a Verdú d'aquí 2 setmanes. Podria ser. I també destacar la contundent victòria del Solsona al camp del Sant Ramon, que el Solsona quedarà pràcticament quasi segur tercer. Bueno, li vas dir falta un partit, i el Rial també. I el 2-4... Aquí hem de saber això del playoff. Si hi ha segon contra segon, si n'hi ha o no... Ho preguntarem. Ho hem de saber perquè... Jo, al pla de competició i a el que va penjar el Futbolitis, que es basa en el pla de competició... Sí, sí, això d'acord. Però sé que he parlat amb més d'un dels equips i, per exemple, el Garriga ahir m'ho comentava, que és llàstima perquè volien arribar a playoff per pujar. Vale. I res, també... L'Ibars, vam parlar ahir amb el capi de l'Ibars i ens va dir que anaven mermats de jugadors i han acabat guanyant, em sembla que anaven amb 5 o 6 juvenils, han acabat guanyant el camp del Rialp, un Rialp que jo entenc també que després de veure's tota la temporada a dalt de tot s'ha desunflat i bueno, acabes la temporada com pots. I després també comentar que em van dir, jo el que sí que sabia és que hi havia com una Copa Lleida i que em sembla que els equips s'han mig negat.
És a dir, pel que em va comentar el capi, bueno, dos o tres que estaven allí, que parlàvem ahir de l'Ibars, em van dir que això, que fa pinta de que la Copa Lleida aquesta no es farà i que ells, pel seu compte, pues, faran amistosos, perquè pues, ara ja una Copa Lleida que no et treu res, no t'aporta res, no tenen ganes de disputar-la. Home, a veure, si una cosa bona de la quarta és que acaba aviat i que els toquen els collons... Pues sí, tota la raó. Així és. Bueno, va, i res pel xat, abans de plegar, i Sergi, perdó. No, no, que fins aquí la regional, que un programa que ens han sudat totalment les seleccions, sí. No sabem el que són les seleccions, i a veure si llegim pel xat. Carreroski, a principi de temporada van dir el primer, i ara diuen un playoff amb els dos primers de cada grup. Haurem de... Amb els dos primers de cada grup, és a dir, que dels dos grups només ne puja un. No, dels dos grups en pujarien dos, però com playoff. Ah, això m'han comentat, ara recordo. Com si un playoff, em va dir el Garriga, entre els dos primers de cada grup i sumaven els punts que ja tenien. Vale. Ara em sona, ara que ho diuen, eh? Haurem d'investigar per aquí, vale? Bueno, va, amics, amigues. I no re, programa i diumenge molt interessant, no? Sí. Gràcies a la gent que avui ha amenitzat el xat. Sí. Armengol, què n'haies a dir? No, que la setmana que ve fem vacances, no? Sí, sí, home, jo en aquestes hores, possiblement... Jo tampoc hi soc, eh? Vagi tot rat. Ah, pues vacances, està aquí en directe. Vacances no, però si donarem contingut durant la setmana. Donarem contingut de vídeos, reels, clips, de... Tot lo d'Artesa. Donar gràcies al Tomàs, a tots els de Trem i de Poble per aquesta oportunitat, que ens ho hem passat molt bé narrant el partit. Donar gràcies a Artesa també per les facilitats. I res, ja ho sabeu, nosaltres encantats de poder venir i poder donar veu a aquests petits equips que al final formen el nostre futbol local, d'acord? La regional formen. I això, donarem pues, el reel, els vídeos del derbi del Pallars, de l'important derbi també de Primera Catalana, durant la setmana i ens veiem en dues setmanes, d'acord? Vale, va. Puto PSG. Mañana dia libre.